Jo sóc el soci William Wallace, el número 69, i veig un grup d'altres socis del Mulei, aquí, reunits en contra de la rutina. Heu vingut a gaudir com a socis de l'Ateneu. I socis de l'Ateneu sou. Què faríeu sense ser-ne? Aguantaríeu? I què celebrem? Segur que ens enganyen. Veniu i segur que passareu una bona estona. Marxeu i us n'empenedireu, com a mínim un temps. I quan moriu al vostre llit, d'aquí a molts anys, no estareu disposats a canviar tots els dies des d'avui per una oportunitat, només una oportunitat de tornar aquí a celebrar aquesta efemèride? Potser ens trauran la llum, però mai ens furtaran l'aniversari!